Apropament i complicitat. Generalitat i Govern central volen resoldre així la relació bilateral entre tots dos governs i el cert malestar creat després de la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut de Catalunya. El president de la Generalitat, José Montilla, ha posat sobre la taula l'informe de la comissió d'experts que analitza els aspectes invalidats pel Constitucional. Per la seva banda, el vicepresident del govern espanyol, Manuel Chaves, ha expressat la voluntat de recuperar parts de l'Estatut tombades pel Constitucional. Jo crec que tot això ha d'ajudar a superar un clima que el vicepresident coneix sobradament, clima d'un cert malestar generat després de la sentència i que esperem que siguem capaços de reconduir sobre la base de l'apropament, de la complicitat i de l'aposta inequívoca per desenvolupar tot el potencial de l'Estatut. Montilla i Chaves han repassat el llistat de traspassos de competències pendents i han acordat que al setembre, amb l'inici del nou curs polític, se celebri una comissió bilateral en què es preveu que s'arribin a acords concrets.